La primera, que estàs amb tantos dos, que no n'hi tornaries a veure. Tant sí, que no ser de primera. Ja et vam avisar, ja t'ho vam dir, que tornarem a tregar. I ja hem tornat. Pel quart del dia de l'aigua, per la decepció del dia de l'aigua. M'abraçaria a tothom que se senti llibrat. Ho dic ben fort, ho dic ben alt. Girona, torna a ser la primera. Doncs sí, el Girona és equip de primera divisió i aquesta és la seva rua. Ens acompanyeu? Som-hi! A la rua semblava que tot anava bé, fins que l'autobús va passar per sota uns arbres i la fotògrafa del Girona va estar a punt de caure. Gràcies a Arnau Martínez, la fotògrafa no va caure. Som-hi, Girona ha estat present durant aquests 48 hores i ha estat la pancarta talismà amb aquest escut del Girona de futbol i amb aquest escut del Girona de bàsquet que ha portat la sort, que ningú s'ho pensava, però estan els dos equips aquí celebrant aquest ascens. També el que s'ha fet durant aquesta setmana, la catedral... L'autocar ja havia arribat a la plaça del Vi, els jugadors anaven baixant. El primer, el míster, Michel Sánchez, i l'últim, el capità, Cristian Estuan. La rebuda dels jugadors a la plaça del Vi, ara tocaria el torn dels parlaments, on parlarien l'alcaldessa, l'entrenador i el capità. Escolteu, els catalans a vegades fem coses. A Girona, de dos en dos. Visca el Girona Futbol Club, visca el bàsquet Girona, visca Girona y visca Cataluña. ¡Lliure! Esto va por vosotros. Lo hemos conseguido. Solo quiero decirles que desde el fondo de nuestro corazón todo este equipo ha luchado hasta el cansancio por conseguir este objetivo. Y lo hemos logrado, somos de primera, todos juntos. El nostre somni era pujar a primera. ¡Ja som de primera! Aquest dia ens va deixar aquesta imatge. Dos cracs amb esports diferents però amb el mateix objectiu, Estuani i Marc Gasol. Un cop acabada aquesta gran festa a la plaça del Vi de Girona, el bus arrencava cap a Montilivi, on allà esperarien la gran festa final. Amb aquesta bonica imatge tancaven una temporada per emmarcar. Up and let it out.